La zona del Cap Salou solucionarà algunes de les seves mancances històriques. L'Ajuntament en millorarà les voreres i l'enllumenat en un projecte que s'aprovarà en el ple de demà i que hauria d'estar enllestit abans de l'estiu. La zona de Cap Salou tindrà noves voreres i un nou enllumenat. Es tracta de la tercera fase de les obres que començaran en un mes aproximadament. Des del govern remarquen que aquesta és l'última de les fases previstes i que permetrà que Cap Salou hagi solucionat les mancances que presentava. Es tracta de problemes que arrosseguen les urbanitzacions que van créixer sobretot als anys 60 i que amb el pas dels anys s'havien anat degradant. La millora de l'enllumenat i la construcció de voreres és una reivindicació històrica de Cap Salou. Segons el govern, amb aquesta nova fase de les obres, tota la urbanització haurà fet un salt endavant. Aquest govern va voler donar sortida a una reivindicació històrica per part dels veïns de Cap Salou, una zona que no existia en les voreres i que l'enllumenat estava molt pobre i en alguns punts pràcticament inexistent. Per tant, amb aquesta tercera fase estem en condicions de dir que allà on està tota la zona habitada tindran voreres i tindran l'enllumenat. La tercera fase de les obres de Cap Salou té un cost de 275.000 euros i els treballs estaran enllestits abans de l'estiu. El projecte s'aprovarà de forma definitiva al plenari d'aquest dimecres.